El Parc del Pescador de Cambrils s'acollirà aquest divendres al Pròleg, el festival que enceta les festes majors de la Vila Marinera i que enguany celebra la seva 6a edició. Les activitats són organitzades per les entitats juvenils de Cambrils i inclouen tota mena de tallers i esdeveniments dirigits a tots els públics on tothom pot tenir cabuda. Crec que és un festival amb molts valors, ¿vale? Perquè hi ha una part familiar, una part social, una part educativa important, i ells donen la possibilitat de ser-hi tothom, de fer xarxa. I hem sabut encaixar molt bé moltes activitats diferents perquè sigui tothom tingui cabuda. I llavors jo crec que està molt ben rebut per la ciutadania. Enguany el programa musical inclou els concerts de Dala, Meli Perea i l'orquestrina Trama, però també espectacles familiars com el Teatre Arrossegat de Catalunya, a càrrec de la companyia Teatre No Sound System, o el Teatre Familiar de Botes del Circ de les Musaranyes. Unes propostes fresques i innovadores que suposen una alternativa als actes de festa major amb iniciatives que busquen sorprendre i descobrir nous formats al públic. Jo crec que ja hi ha l'Ajuntament per programar els grups que tothom programa, llavors nosaltres volem ser aquesta alternativa de grups que potser no es coneixen tant, de coses que potser a la festa major no estan programades, d'introduir entitats que normalment no tenen cabuda a la festa major, i és això al final el que vol ser el Pròleg, un espai per tothom, que tothom s'hi senti a gust, i sobretot per conèixer noves cultures i noves maneres d'entendre la cultura i la música. Un festival que vol continuar creixent i que cada vegada té millor rebuda entre el públic, amb la voluntat de consolidar-se com un referent a la comarca pel que fa a la cultura alternativa.